A les 9 del matí, la plataforma Salvem el Cabanyal es concentrava al carrer on estava previst demolir avui una de les cases no protegides. El carrer acordonat per la policia impedia accedir a la vivenda i deixava els tècnics municipals preparar els treballs. La crispació ha començat a ser violenta quan ha arribat l'excavadora escortada per la Policia Nacional. Joves de fora del barri han començat a increpar les forces de seguretat. Mentrestant, la plataforma Salvem el Cabanyal feia una sentada per a no deixar passar la màquina. Davant barricades i pedres per l'aire, les forces de seguretat intentaven com podien parar els violents i també desallotjar la zona plena de manifestants. Moments d'angoixa i ansietat que s'han saldat amb 3 ferits lleus i 2 detinguts. Totes les demolicions fetes des de dimarts al barri estan fora de l'àmbit protegit i no afecten cap edifici de valor patrimonial.